i el va arribar a un poble que el van casar, no? El van robar i el van casar. Llavors tota la gent del poble va dir no a la hoguera, però sí ahoguemos-lo. I el van portar per venjar-ho del coll. I conta la història que aquell lladre, al cap i a la fi, el trobava per necessitat. I ell sempre, quan feia alguna cosa d'aquestes que sabia que no estava bé, doncs pregava a Déu i molt especialment a la Verge, no? I li deia que fos ella la que l'ajudés. No per robar, sinó perquè no l'agafés. Doncs conta la història que quan estaven a punt de matar, la Verge el va agafar pels peus i el va aixecar. Llavors va ser un miracle que tothom va veure i va deixar l'home tranquil. Això són. hizo el Señor esta parábola. Una mujer hubo una vez que una moneda perdió, en su cartera tenía 10 y solo 9 encontró.